I arribaves a donar la vida.
la foto te hacen una frase sin como que poner. Digas, ¿tendrías que haber tapado la boca y la paz ya? Ya no es el manejo, señor. No tornará a pasar más ni es gana y podrás verlas cada día. ¿Aceptas? Gracias, señor. Pero, señor, ¿van a favor y un asco? Calleu, que el meu cor em diu que aquest minyó em portarà la meva perdida. I amb tu, filla meva, et parlo amb el pantó meu. Em permís, qui és? Soc jo, és per dir-vos que ja ha arribat. Enginyer, pots dir? Sí, ha arribat amb tros, amb tres homes que amunt un carrer, amb un cavall. Doncs digues què he dit i què ho parlà. Vaig de seguida. Pobre Ginés, quan sabràs què passa, quina pena que li fa. Déu que us guardi, ja sóc aquí i porto els tres homes que més riure fan del món. Si sabies el que ha passat, Ginés, el duc de Brau ha demanat la meva mà al meu pare. Es vol casar amb mi. I vos el voleu? El pare no vol venir a escoltar-me. El casament ha de ser d'aquí una setmana, Ginés. Faré tot el possible perquè no hi hagi casament. Per mi, aquell home ni és duc ni res el que compta d'ell mateix és cert. Oh, cara, que sento que bé. Me'n vaig, que no el vull ni veure. Mira el patge, quin pati més gran. Que potser sabria què és. Calla, precisa patilla. I jo, què significa aquesta insolència? M'ha conegut pitjor per ell perquè li costarà la vida. Aquella pregunta no es farà. Què has dit que era? Un company de quan jo feia de contrabandista, a la ratlla de França. Li dèiem en Patilles perquè era més mala bèstia de tot. Demà mateix aniré a França amb els grinomes bones d'aquest home. I vosaltres, el rei no trigarà. Podreu passar tot gràcies, Jesús? Sí, ens farem morir de riure. I dius que hi ha una saca d'or perquè et faci morir de riure. Ai, ja em veig a l'Ibera. Fatal no ho sé, potser... Rodot! Digueu, sisplau, porteu-li un got de... Teniu set, veritat? Sí, portem un got ben ple. Ben ple de vi. Molt vi, ai, molt bé. I si vols fer-li fàcil, vull deixar-ho. Ai, sí, tota l'estella. No, home, això no. Tot aquí ho has fet, ai, el vi. Quina copa més rica. Que no és cap capa, ai, cap copa. Que és un gat, ai, un got de plata, perquè ho sàpiga. Noi, de plata, si no m'haguessin de veure. L'heu vist? Quin meu aquest tipus? Ginot, ai, Ginet, el rei et demana. Vaig cap allà, vosaltres, el rei no triuen. I què? Ja esteu ben amanits? Ai, ben animats? Ja ho crec. Perquè ja sabeu com s'hi va, oi? Ai, sí, una saca plena d'un cest d'or. No, jo vull dir si no el feu